a les retallades, no volem resignar-nos a l'atur, no volem resignar-nos a perdre drets, cada cop més en benefici dels més rics, d'una minoria. Escolteu-me, hi ha alternativa. Anar a votar és no callar. Hem de passar de la indignació a l'acció. I ho hem de fer perquè si votem tenim una alternativa possible. Una alternativa que es basa precisament en una redistribució de la riquesa fent un millor repartiment fiscal, que es basa en la reactivació de l'economia per crear ocupació, que es basa en tenir una democràcia que pugui ser molt més participativa i molt més transparent. En canvi, fixeu-vos, si callem, estem donant pas a la por, estem donant pas a la resignació de la gent que ha perdut la feina, la resignació de la gent que ha perdut la casa. Hi ha una alternativa, que és anar a votar. Anar a votar és l'oportunitat de poder demostrar als poderosos, a la gent que ha provocat la crisi, dir-los amb tota claretat que són ells els que han de pagar la situació en la que ens han posat. Mireu, aquestes eleccions es presenten molt complicades per a la gent progressista. El Partit Popular pot guanyar i pot acabar de fer la feina que han començat els zapateros, els rubalcaves, els xacons, ajudats per l'inefable Duran, com sempre. Però nosaltres tenim l'oportunitat claríssima de dir-los que no. I aquesta oportunitat és no resignar-se i aquesta oportunitat és transformar aquesta indignació en un vot. Fixeu-vos bé, si votes pots perdre, però si no votes i calles, ja has perdut.